Vaig caure en un pou sense fons. L'avers s'intuïa al fons de l'horror. Obscures tenebres abolint-me el cos, alienes promeses tenallant passions. Un crit de renúncia cremava el dolor. Closes les parpelles bramaven ton nom. L'abisme colpia, basarda i terror. La mort defugia el cau monstruós. Qui regnava al fons d'aquella presó? La ferum bullia, tràgica aversió. A vora del terra, entre llot i rocs, un rostre somreia, grotesc i seriós. De borsada lents, entomà mon cor, dins palmells de sang, fantasma impostor. El rostre que reia, xuclant-me l'amor, vida i esperances, era el redemptor, qui fingint nostàlgia, com mestre i senyor, príncep insistia a ser d'aquell món.